La llum de la faràndula va atenuar-se i a partir de les 6 de la tarda els gairebé 2.000 espectadors que omplien la sala van delectar-se amb el Llac dels Cignes a càrrec del Ballet de Kiev. Aquesta companyia, amb l'Anna Sofia Scheller com a directora artística, va visitar per primer cop la nostra ciutat mostrant la seva capacitat tècnica i apel·lant a les emocions dels presents gràcies a la música de Vladimir Beritschev i Vasily Gelitzer i les coreografies creades per Marius Petipa. Doncs la veritat és que estem molt contents d'haver pogut portar, en aquest cas, dansa clàssica. La dansa a Sabadell és veritat que ens costa una mica programar-la perquè tenim doncs, ciutats molt properes com Terrassa o Sant Cugat que ja tenen uns cicles molt consolidats, que també has de vigilar molt perquè s'està molt segur que és una companyia en categoria, que és una companyia que, doncs, que té una facilitat tècnica i de producció doncs, que estigui doncs, adequada a les circumstàncies d'un Sabadell. No? En aquest cas teníem molt bones referències de la companyia, sabíem que estava programada a Sant Cugat, a Manresa en el Cursal, per tant doncs, ens vam decidir que en aquesta ocasió doncs, portar un Llac dels Cignes seria tot un luxe. Enguany el ballet ha girat per tot el territori espanyol i ha destinat 1,5 € dels beneficis dels tiquets per col·laborar amb els infants afectats per la guerra d'Ucraïna.